Com li diuen al gall, Arnau? Arnau també. I qui l'ha portat? El meu iaio. I este gall on viu? En corral. En qui? Tot solet? No, de la gent. I on està el corral? El canaler. I tu saps el que menja? Sí, pienso. Molt bé. Aigua. Aigua i saps què? I hasta menja meló. Meló? Que bo, no? Li agrada. Molt bé. I mos expliques alguna cosa més? Si surt a passejar o alguna cosa més? No. No? Sempre està al corral? Passeja sempre allí per el corral jau. Però en gàbies no. No? Com vols? A la ciutat. Vale. Mireu que no picotice la porta i la trenqui i s'escape. No, perquè el ferro és més dur encara. Li voleu preguntar alguna cosa, Arnau, del gall? Li he vist la llengua i tot. I això tan roig que té a dalt, què deu ser això? Una cresta. I què més té de color roig? La papada. La papada. Molt bé. Li voleu preguntar alguna cosa, Arnau, o no? Valentina li vol preguntar alguna cosa. Vinga. Bueno, doncs aquí a algú se li ocorreix alguna pregunta per al gall? Que el teu gall, que les ungles s'escarapa una vegada a un arbre? No, jo no ho sé. Mira qué pregunta, Guim. ¿Qué no fue la gallina? ¿Qué tienen de gallina? Que bonica, mireu. A veure, explica'm-nos tu alguna coseta, va. Mireu, per on l'agafo jo ara? Per on l'estic agafant? Però què us estic ensenyant aquí? Estic agafant per aquí les ales, se li veuen molt bé. Així obertetes, li veieu? Li veieu? Pau, què mos vols explicar? A la granja d'Amposta. Tens gallines a la granja d'Amposta. I què fan allí les gallines a la granja d'Amposta? Mengen. Què han dit que menjaven? Pienso. Pienso. I al pienso hi ha un granet que us agrada molt a vosaltres, què és? Panís. Els anís, els encanta el panís. I el meló. A mi m'agrada molt el meló. I el meló. A mi també m'agrada el meló. Mira, Escolta, Pau, per què estan les gallines a la teva granja? perquè si s'escapen Però per què fan allí? Cada dia, cada matí? van ponent ous i les anem agafant. Van ponent ous, vosaltres us aneu agafant, els poseu a les oueres i els porteu a on? A la gent. A la gent, a les botigues. Sí, per a la casa i per la casa En uns palets ho carreguen els camions. Llavors n'hi ha molts o pocs ous? Una docena? Bé. Molt bé. Heu de partir a les botigues. Escolteu. Escolta una cosa. Posarem així, si estem més tranquil·letat. Què té el cap? Té el mateix que el gall? Què té aquí dalt del cap? La cresta. La que reconozco ahí. Igual que el gall. I a baix del bec
això? I és igual que el del gall, este? No, és més petit. Saps per què? Tu saps per què? Que penso que li han tallat una miqueta d'art. Sí. Que no mos pique. Ja. Les gallines i les granges els tallen una miqueta a la punteta del bec perquè no es facin mal entre elles. Perquè a vegades se picarien es farien sang. Sí? Que mira que el moixón meu, la moixoneta li pica a l'esquena, que li sortia un negró, que no sé què li passa. Doncs ara van agafar una cosa d'una botiga, i fiquem a la meva penjat, i així es van picar, i així no picarà a Mireu, ara quan me l'aproparé, la podreu tocar per aquí dalt al coll, veureu que és molt suaveta, i aquí a les ales també. Vale? No saps? A veure. Sí, amb botigues que es poien. En la maneta, no deixes el temor. En la maneta ben clara, en la maneta. Molt bé. Ai, no, tu ets l'Anna. Posa la maneta ben planeta, mira. Ja veuràs. Això que tenen aquí als costats, això d'aquí, que el gall també ho té. Això com se deu dir? No ho sé. Haurem de buscar els llibres. Sí. Sí? Això que tenen aquí al costat, ho haurem de buscar a veure què és això. A la Pau. No sé si ho explica en aquest llibre. A veure, com la toqueu. Mirem-li les potetes, No em toques el braç. Ei, al lloc tot. Emma, que no em sents. Emma. Allà. Edgar.
Ja el tocarem després, el gall, ¿vale? Arnau. Deixa-la allà. Ales estirades, mira, quines ales més estirades, més boniques. A veure si trobo el capet. Ojo, Eric. Les ales. Dame, tienen plumes. Un primer plano. La gallina funicana. Ara, anem a sentar-nos i anem a cantar una cançó. A veure si me la sabem. Va, 1, 2, 3. El gall I la gallina estaven al balcó. la Gallina s'adormia i el gall li fa un petó. Dolent, dolent, és que dolent. què dirà la gent? Que diguen lo que vulguen, que jo ja estic content. Un aplaudiment.